L'àrea de territori, protecció civil i personal és, durant aquest període d'estat d'alarma provocat per la propagació del Covid-19, una de les més actives del Consell Comarcal del Pla de l'Estany. En un primer moment va ser l'encarregada, juntament amb presidència, de coordinar la resta d'àrees i serveis de l'ENS per assegurar uns serveis mínims que no posessin en risc ni la seguretat ni la salut dels treballadors. Durant aquests 13 dies de restriccions i confinament, el conseller de l'àrea, Àlex Terès, participa periòdicament a les reunions del Gabinet Territorial de Coordinació d'Emergències pel seguiment del Procicat, al costat del president Francesc Castanyer. Unes trobades que es fan per videoconferència i que permeten estar al dia de totes aquelles decisions i informacions que es van prenent per lluitar contra la pandèmia, en un moment on tot canvia molt de pressa. El conseller reconeix que les dimensions de la comarca fan possible una proximitat que, juntament amb la voluntat de treball de tots els municipis, són de gran ajuda. Bueno, és una comarca petita però molt diversa, perquè tenim de tot. Però la veritat és que la proximitat i les ganes de sumar que hi està ben per part de tots els municipis està ajudant moltíssim. El conseller comarcal de Protecció Civil admet també que la velocitat a la que succeeixen els fets fa que moltes vegades una decisió presa al matí ja no tingui validesa unes hores després, però posa de manifest la capacitat de treball i el sacrifici que fa tothom, des d'autoritats fins a societat civil, i destaca especialment la solidaritat que emergeix aquests dies. I aquesta solidaritat surt en aquests moments, tant a nivell comarcal com a nivell de municipi. Nosaltres, per exemple, a nivell d'Ajuntament, doncs, rebem trucades de veïns preocupats pels seus veïns demanant que els hi fem un seguiment. O a nivell de Consell Comarcal, doncs, es va obrir una llista perquè la gent es presentés com a voluntària i, bueno, de seguida hi va haver molta gent que s'hi va apuntar. Som un gran país, un gran poble, i això és la demostració més clara de que ens en sortirem. Per acabar, Terès insisteix en que cal prendre seriosament l'amenaça del coronavirus i que és imprescindible que la ciutadania compleixi les restriccions imposades per les autoritats.